tanta por a no saber res. Si el passat ja és un mai més, digue'm què puc fer amb el que sento. Si el demà que em toca viure no és igual que ahir, tantes hores ploraré. Si no hi és amb mi, no tindré control, i tot el que m'envolta sentirà el dolor. Res no passarà i res no quedarà, i no seré més que una roca. Si torno a pensar que te n'oblidaràs, que el foc crema l'ànima dels dos, sé que em rendiré, que ja no tornaré a veure tanta llum mai més. Bona tarda, siguin benvinguts a aquest acte de proclamació de la pubilla i les dames d'honor aquí al Pont de Vilomara. És la primera vegada que tinc l'oportunitat d'adreçar-me a vostès en un marc tan especial com és la festa del contribuent després de la tràgica pèrdua del nostre estimat alcalde Baix de la Torre. És per mi un orgull fer-ho com a alcalde del nostre poble i fer-ho, com deia, en aquest marc tan especial que és la festa del contribuent. Una festa única a tot el país i que ens fa diferents a la resta de municipis. Una festa que va instaurar l'alcalde Evarist de la Torre i que per mi reflexa el que ha estat el nostre poble els últims anys. Un poble amb imaginació, també a les seves festes.
c'était ça la vie, et on ne l'avait pas dit. Mais puis du fond possible, l'aventure est là. Allez, dis-le donc, dans des mots lourds, dis des difficiles, et puis casser ta page. Sur ton attendement, du tout ça nous écoute, les babés, la vie, aussi nous sont dans toutes les médias, des fois je passe sur les moments, dis devant ou de l'avant, l'aventure est là. Allez, dis-le donc, dans des mots lourds, dis des difficiles, et puis casser ta page. El dia 7 de juny de 2008, a les 21 hores, els sotasignants. Francesc Flores Navarro, regidor de Cultura de l'Ajuntament del Pont de Vilomara i Rocafort. Cristina Quirós Casas, pubilla del Pont de Vilomara i Rocafort 2007. Montserrat Camprubí, exmembre de la Comissió de Pubilla i Lleida de Navarcles. Maria Àngels Bonachea Gutiérrez, representant de la Comissió de Pubilla i Rocafort. Segona dama d'honor 2008, la senyoreta Selene Prados Vilanova. Primera dama d'honor 2008, la senyoreta Estefanía Torrente Guerrero. I pubilla del Pont de Vilomara i Rocafort 2008, a la senyoreta Nerea Martínez Monteagudo. Ara demanaríem a les regidores Lídia i Paqui que entressin amb els nens i les nenes que porten les bandes perquè les puguin col·locar a les noves posicions.